con él, con él, con él, con él, que partió a la sierra, que nunca hizo daño, que partió a la sierra. La veritat és que és un plaer immens. Us haig d'estar agraït perquè sembla que no, però heu recorregut molts de vosaltres, la majoria, de fet heu recorregut quilòmetres per estar avui aquí i per fer la demostració d'allò que som. Un projecte polític participat, un projecte polític que fa la gent, un projecte que, com dic tantes vegades, és gent corrent fent coses extraordinàries. I per això, el primer de tot, moltíssimes gràcies a totes i tots per ser avui aquí. Podem, que, com sabíeu, s'origina amb una proposta electoral per les eleccions europees de fa 2 anys, va néixer d'un manifest. Va néixer d'un manifest i aquesta va ser la manera, un text petit, un text que però interpel·lava la ciutadania i li demanava què pensava que era el que estava passant i si creia que havia arribat el moment de dir prou, de dir que ja n'hi havia prou de corrupció, de crisi, d'abusos, de desnonaments i de tants patiments quotidians. Doncs aquesta manera, aquest manifest, aquesta eina va ser feta seva per la gent i en un procés extraordinari que vam viure a partir d'aquesta primera presentació d'aquell manifest que es deia Moure fitxa, que jo mateix vaig ser un dels signants, doncs ens va tornar a emocionar en la política i ens va a fer que hi hagi que fos possible un canvi que avui, 2 anys després d'una feinada descomunal que us haig d'explicar, d'un munt de campanyes electorals, més que havia hagut mai, totes elles concentrades, podem dir que hem començat. Podem dir que hem començat i a més que hem començat bé. Avui veig que tenim a la Cèlia, que tenim a l'Òscar, que tenim a la Mar, que tenim diputats, que tenim senadors, que tenim regidores magnífiques. Per cert, per una vegada a la vida em passa que ja feia temps estar a una taula on hi ha 3 dones i només un home. De no fa molt, que estàvem presentant la llei 25 amb el Juan Carlos Monedero, una de les coses que va passar a la sala és que era espectacular el nombre de regidores que hi eren i el protagonisme d'aquest municipalisme que és evident que els declinen femení. Per tant, la veritat és un orgull poder estar aquí amb totes vosaltres i poder justament presentar aquest manifest. Lògicament un podria pensar, i per què un segon manifest, o per què un altre manifest, o encara un altre manifest? Això, qui hem signat molts manifestos a la vida, tenim costums, que segurament no passa res, es signen els que calgui. Els manifestos, però, els manifestos són un gest. Un manifest, fixeu-vos, és una síntesi. Un manifest és la voluntat d'expressar de manera breu, concisa, però de manera expressa i convençuda, que tenim una situació determinada, que sabem què és el que està passant, que tenim la convicció de que si no fem alguna cosa doncs passarà també alguna altra i que per això cal que actuem i cal que fem alguna cosa. Un manifest és una crida a la participació, és una crida, de fet, a continuar participant en el nostre cas. És una crida a continuar participant perquè venim ja participant, però això no pot tampoc ser qualsevol cosa. De fet, fins ara hem conegut un tipus determinat de participació per les condicions polítiques que venien donades. Nosaltres vam viure un seguit de campanyes electorals en les que la prioritat, evidentment, era una molt clara. Era fer-los fora. Era tornar la política a les institucions. Era fer possible allò que estem veient aquests dies al Parlament, a les Cortes, al Congreso, el que estem veient als ajuntaments. Era fer possible l'inici d'un canvi que, de fet, ja ens ha situat justament en un nou context i en un context que però necessita i demana
de fer aquesta reflexió, de fer de nou aquest gest d'interpel·lació a la gent i d'actualització del projecte polític que d'una altra manera es podria quedar entrampat en la vella política. Tenim un risc real quan fem política, i sobretot les persones que ens hem anat a les institucions, i és que ens oblidem d'on venim. I és que una vegada que hem assolit aquests objectius electorals, deixem la gent de banda i comencem a fer política com la fan els altres, perquè som qui ens interpel·la cada dia, perquè som els que en definitiva volen que fem una política com ells, i que a més, i ho estem veient, els que coneixen els subterfugis, les maneres de fer totes les trampes imaginables. L'hem vist, hem entrat al Parlament a Madrid, hem anat a les Cortes i ja ens volíem situar en el gallinero, en una posició perduda, amagada, com si per el fet d'amagar aquesta realitat que som desaparegués. Han estat jugant, evidentment, i continuen fent tot el possible per intentar tirar endavant amb l'obediència als poders fàctics una gran coalició. Estem en un context delicat i estem en un context molt complicat per la investidura. Estem en un context que, i ho hem vist aquests dies, fa que siguem, justament perquè som portadors del canvi, l'objectiu prioritari dels atacs de tots els mitjans de comunicació. I això no es pot permetre. Això no es pot permetre, però aquí tenim una part de la responsabilitat, i la part de la nostra responsabilitat justament és ser forts, és estar units i és demostrar que no ens importa tota la demagogia que puguin fer, perquè la veritat al final és el que malla i és el que la gent sap i és el que finalment es vota a les urnes i canvia els resultats polítics. I és per això que estem aquí avui. Estem avui perquè volem fer un gest. Ara llegirem el contingut del manifest i que és conegut, però jo vull ràpidament presentar les seves parts perquè comencem ara un procés de debat, un procés que necessita aquesta organització, una deliberació col·lectiva, el fet de posar les idees pel davant de les persones, per posar els projectes per davant dels narcisismes personals i perquè siguem justament la gent anònima, la gent qualsevol, la gent corrent que fa les coses extraordinàries, qui protagonitzem aquest manifest i que protagonitzem el camí que avui engeguem en ell. Doncs, bàsicament aquest manifest té 4 parts. Una primera part en la que es presenta una diagnosi de què és el que ha passat, d'on venim, on estem, què som, què és el que hem fet, tots ho coneixem, però és important que tinguem aquesta base, que aquest relat compartit, que no ens deixem portar per les diagnosis i les interpretacions que ens fan altres. Estem vivint sovint les manipulacions mediàtiques més terribles que hem conegut en molt de temps, que el que intenta que és instal·lar un relat polític que és una falsificació. Estem veient com els nostres adversaris ara diuen que si ells també volen un canvi, que si ells també estan per regenerar la política, per acabar la corrupció, etc. Hem vist com a la desesperada han fet seves les nostres propostes i això, fins i tot consulten a les seves bases ara per aquí, i això ho fan bàsicament perquè saben que darrere nosaltres, que darrere les figures públiques i mediàtiques que tenim dels nostres representants a les institucions, el que hi ha som nosaltres. El que hi ha som nosaltres, perquè no hi ha aquest som, sinó que totes i tots som un únic poder polític, un poder constituent que justament s'expressa com una voluntat col·lectiva de canvi. I aquesta voluntat col·lectiva és allò que ara nosaltres estem interpel·lant i és allò que nosaltres volem que expliqui la seva versió i que volem que fixi el seu relat i que tingui la capacitat justament de saber quina és la seva interpretació d'això que ha estat passant. Fer campanyes electorals, ho sapigueu, ens porta a dinàmiques en les que sempre hem d'estar responent al periodisme, responent a les urgències de l'opinió pública. Això s'ha de fer, en una democràcia més, és una obligació política indubtable, però al mateix temps això ens exposa i ens situa al davant de poders fàctics, de poders que tenen una gran capacitat d'influència sobre la producció d'opinió i contra això nosaltres ens hi hem de posar a produir el nostre propi relat i per tant la nostra pròpia diagnosi d'on venim, on volem anar, qui som i què és el que estem fent. En una segona part hem d'analitzar què és el que està passant concretament a Catalunya. Nosaltres no podem. Nosaltres som l'expressió d'això que es va engegar en unes eleccions europees, en un districte electoral estatal. Nosaltres som l'expressió catalana d'això.
Nosaltres tenim un ADN plurinacional. Podem va néixer en la plurinacionalitat. Justament l'arribada de Podem a Catalunya va sorprendre molts. Va sorprendre molts perquè va dir una cosa molt concreta. Nosaltres no volem una idea d'Espanya imposada. No volem una idea d'Espanya que històricament el militarisme, el feixisme, l'ideologia assimilacionista i erradicadora de la pluralitat i la diversitat cultural de l'Estat van imposar. Nosaltres vam dir hi ha una altra Espanya. Hi ha una Espanya que va veure la República, hi ha una Espanya que va lluitar al llarg de segles donant exemple al món de que hi era possible vèncer el feixisme, de que era possible aquest no passaran, de que era possible justament un relat diferent de la seva pròpia història. Tenim un país que és com diria un antic president d'Alemanya, diria que Alemanya era una pàtria difícil. Nosaltres tenim una pàtria difícil. Tenim un país on no és fàcil generar un discurs polític amb una idea del patriotisme que no sigui immediatament associada a lo que va ser. Però aquí ha passat alguna cosa. I quan vam dir clarament dret a decidir sí o sí, la gent no pot viure sense poder decidir, perquè això no seria ni lliure ni democràtic, quin és el marc de les relacions amb la resta de països que integren l'Estat. Quan vam dir això, però al mateix temps vam fer una aposta perquè creiem que és possible justament resoldre això en convivència i en aliança amb les forces fraternes, amb les forces de la resta de l'Estat, que totes nosaltres volem un canvi històric. Al dir això, aquí va passar alguna cosa. És cert que vam tenir, a partir d'aquell moment, una dinàmica electoral que ens va portar a haver de fer front a altres demandes i ens va impedir tenir el debat amb tota la profunditat que hauríem volgut. Ara ha arribat el moment, i ara ha arribat el moment de fer la nostra proposta a Catalunya. I per això, a la tercera part del manifest, ens plantegem, per una banda, la clau que ens ha fet electoralment tenir èxit, que és la confluència. I per una altra banda, la manera en què nosaltres hem de respondre a les preguntes que aquesta confluència es planteja. Respecte a la confluència, nosaltres tenim una cosa molt clara. L'hem dit sempre, les confluències són desitjables. Les confluències és allò que ens ha permès guanyar en algunes ocasions. No ens ho ha permès en uns altres. Això ens explica i això ens diu que les confluències són una eina, no són un fi en si mateixes. Que les confluències són una eina per guanyar, i quan guanyen, serveixen, i quan no guanyen, s'han d'avaluar, s'han de qüestionar i s'ha de veure quina és la utilitat que tenen, com es poden millorar, com es poden perfeccionar i com podem amb això continuar catalitzant el canvi que som. Però aquest canvi l'hem de protagonitzar nosaltres. Aquest és el nostre canvi, aquest és el canvi pel que hem nascut, i aquest és el canvi pel que podem ha volgut justament anar a parlar amb altres organitzacions, anar a parlar amb altres forces polítiques, amb històries diverses, algunes més antigues, d'altres més recents, però amb totes en igualtat de tracte, en igualtat de dignitat i amb la convicció absoluta de que és en el marc de la interacció democràtica i del debat polític com es pot guanyar i com es pot, en definitiva, fer real el canvi que volem. Per tant, ens trobem avui justament en aquest moment d'obrir aquest debat. No hem pogut, per la urgència electoral, tenir el debat sobre l'avaluació de què havien estat les confluències, però ara sí que el podem tenir. I aquest debat ens ha de portar a proposar justament la nostra interpretació de com s'han de fer les coses a partir d'ara. En definitiva, no tindria sentit que nosaltres féssim una avaluació, una diagnosi de què és el que hem fet fins aquí i com ha passat això, si això no ens portés a proposar què és el que hem de fer i cap a on hem de tirar. I en aquest sentit, nosaltres tenim un full de ruta a proposar. Tenim un full de ruta a proposar que ara ho llegirem. Parteix d'aquesta primera idea que us deia de que les confluències han estat una urgència electoral i ara s'han de recompondre. El fet de competir electoralment amb maquinàries electorals d'un poder enorme ens ha suposat uns esforços immensos
ens ha esgotat, ens ha situat al davant de la necessitat de, justament, donar el màxim per assolir el millor resultat. Ara ha arribat el moment de tornar a veure'ns, ha arribat el moment de debatre amb calma, amb la perspectiva guanyada d'un temps necessari per recuperar la sintonia, per recuperar la paraula, per recuperar la mirada, per poder tornar a abraçar els nostres companyes i companys, per tornar en definitiva a sentir allò que nosaltres ens havíem mogut a aquestes batalles electorals tremendes. Ara és un moment, i ho hem dit, és un moment de fraternitat, i ara és un moment que aquests dies últims, per sorpresa de molts, en els que han aparegut molt clarament aquesta idea de l'estimar-se, del cuidar-se, de la cura, de la necessitat de fer la política d'una manera diferent, de fer la política de manera tal que tots tinguem en compte què és el que li ha passat a l'altre, quina és l'experiència que ha fet i com és que arribem aquí, en quines condicions, cuidar a la gent, aquest fet que és un fet quotidià i que és el fet amb el que hem pogut aturar desnonaments, amb el que hem pogut lluitar per la sanitat pública, per l'educació, això que és el dia a dia de les mobilitzacions socials, això ha de ser també el que hem de traslladar a la política. No pot ser que les persones que estem a les institucions siguin oblidades allà i que les persones que es queden a les assemblees, als espais polítics i de participació no puguin compartir espais i debats polítics, perquè quan passa això es perd el contacte amb la realitat, quan es perd el contacte a la realitat acaba arribant la corrupció i acaba arribant les polítiques que fan mal a la gent. Ens hem de cuidar, hem de recompondre, hem de permetre, tant a nosaltres com a la resta d'organitzacions polítiques en aquest escenari postelectoral, hem de deixar fer els processos que calgui perquè ens puguem situar de nou a veure amb calma entre totes i tots més enllà dels escenaris electorals passats cap a on volem anar i cap a on volem que pugui evolucionar qualsevol confluència. Aquella, en definitiva, que busquem entre tots i tots. En segon lloc, nosaltres, ho he dit fa una estona, tenim un ADN plurinacional. Nosaltres som conscients que vivim en un país de països. Què m'explicareu a mi, que sou galego de orixe, que teño que falar todos os días por familia, a distancia, que igual que ele, aportamos tanto a historia da Cataluña, mesmo se moitas e moitas veces somos esquecidos nunha lógica diárica, nunha lógica de esquecemento, nunha lógica que pretende crear un conflicto artificial entre dúas identidades, ocultando as identidades colombianas, as identidades marroquinas, as identidades galega, portuguesa, de todos os países do mundo que en definitiva compoñen esta sociedade catalana. Cando falamos de plurinacionalidade, cuando nosotras parlem de plurinacionalidad, estamos hablando de esto, estamos hablando de una realidad cotidiana de la gente que habla lenguas diferentes, que vive en una sociedad compleja y que sabe que perfectamente no existe ningún conflicto que no se pueda resolver desde la interacción humana, desde la solidaridad, desde la fraternidad y desde un día a día de comprensión mutua y de riqueza de esa capacidad que tenemos para convivir entre todas. Plurinacionalidad, por lo tanto, capacidad común de entendernos con el resto de fuerzas del Estado. Esto quiere decir también, tercera cuestión, quiere decir una cosa muy concreta. Nosotros nacimos en unas elecciones europeas y nacimos en respuesta a unos distritos electorales. Nosotros decidimos en Vistalegre ir a las elecciones municipales y lo hicimos adaptándonos a las candidaturas de unidad popular que nosotros mismos propusimos para poder responder también a esa exigencia. Hubo unas elecciones en Cataluña y respondimos igualmente adaptándonos a ese contexto y finalmente organizamos las confluencias que nos permitieron ganar las elecciones generales, que era en definitiva el objetivo que buscábamos. En Cataluña cumplimos con nuestra parte, logramos ganar esas elecciones, lo hicimos con generosidad, aportando sacrificio, aportando una fuerza militar que de un valor extraordinario y con una capacidad de interpelación y de interacción con el resto de confluyentes que dio ese resultado y que dio esa victoria electoral de la que nosotros nos podemos sentir bien orgullosas y orgullosos.
nos queremos organizar, que tenemos que decidir cuál es nuestro marco organizativo nacional propio, que tenemos que saber cuál es ese modelo de organización que queremos tener para poder en Cataluña. Y eso es un debate que no puede realizarse anteponiendo personas, que se tiene que hacer anteponiendo proyectos, anteponiendo ideas y anteponiendo la discusión entre todas y todos de igual a igual. No hay una opinión más importante que otra, no hay una opinión que porque la expresa un cargo público en los medios de comunicación vale más que la del militante del círculo, que tiene el mismo derecho a opinar sobre el futuro del poder. Eso no vale. De la democracia. La democracia se da todas y todos en plena igualdad. Y por último, igual que vamos a hacer esa confluencia entre todas y todos, la vamos a construir, la vamos a hacer desde nuestra propia articulación, la vamos a hacer al ritmo que queramos, la vamos a hacer como un punto de debate, un punto de partida, perdón, para un debate colectivo, y la vamos a hacer con el convencimiento absoluto de que en todo momento lo que nos va a guiar es la gente, es el interés ciudadano, es la necesidad de responder a ese cambio que se nos ha pedido, a ese cambio que se nos ha solicitado y a ese cambio del cual ya formamos parte, estamos poniendo en camino y queremos impulsar. Y es porque eso que queremos impulsar al cambio y que Cataluña podemos. Que nunca hizo daño, que partió a la sierra y en 5 minutos